Hola, avui el conte que us llegiré es diu D'un altre país i volia ensenyar-vos la foto que va inspirar aquest conte perquè poguéssiu entendre una miqueta quan l'escolteu el context i la situació i pugueu veure millor la personatge que és aquesta senyora que entra per la porta i pugueu entendre millor el conte. Ara, si em permeteu, em giro la càmera per poder-vos el llegir i ja. D'un altre país. Obre la porta amb l'alegria de saber què l'espera dins. Un home que va recollir del carrer tornant de missa de gall. No podia entendre un homenatge millor al seu Déu. Un negre guapíssim que dormia a un caixer. Acompanya'm, li va dir. I aquell home la va seguir a la casa tancada de la seva mare, avui ja fa un mes. Ella li porta aliments i ell li explica històries de la seva vida i cuina un menjar exòtic que fa les seves delícies. Ell és l'únic home amb el que ha estat a soles. S'havia guardat pel matrimoni i tant guardar-se es va quedar per bastissants. En una confessió estranya, ella li diu. Ell la mira amb ulls d'amor, de l'amor d'un fill, de l'agraïment, i aleshores se l'apropa i li diu, si reps, has de donar. Li van inculcar i li besa el coll i amb molta cura li fa desaparèixer la roba del cos. Frega amb els llavis gruixuts els seus mugrons que, tot i ser vells, es mantenen vells i s'aixequen al contacte. L'agafa i l'estira al llit i mentre fa que la seva llengua li cobreixi el sexe, ella gemega. Déu meu, gràcies, ja em puc morir.